Sabies que quan marxem de la UPC, els edificis continuen consumint? El consum de fons representa un 32% de l'energia elèctrica de la universitat. Una part correspon a servidors, centrals d'alarmes o altres instal·lacions que han de funcionar de forma permanent. Però també consumeixen tots aquells aparells que deixem en funcionament quan marxem de la universitat. Quan marxis, no t'oblidis de desendollar tots els aparells que depenguin de tu. I coordina't amb la teva unitat per apagar els equips comuns. A la nit, als caps de setmana i durant les vacances, desconnecta't de la UPC.